Fer de la comarca de l'Anoia una destinació turística accessible. Aquest és l'objectiu de la trobada organitzada per la Unió Empresarial de l'Anoia i l'establiment rural Can Morell, ubicat a Orpí. La jornada ha començat amb una conferència sobre la importància del turisme accessiu i inclusiu en els viatges post-Covid. Hablamos de 1.000 millones de personas con discapacidad en el planeta, las cuales todavía tienen dificultades para viajar, pero también hablamos de una importante oportunidad de mercado, puesto que este colectivo quiere viajar, desea viajar a destinos como puede ser La Noia. Por eso considero que es un hecho histórico, puesto que es los que se reúnen aquí hoy son los empresarios, que es el pilar fundamental para que ese turismo de La Noia sea accesible e inclusivo para todos. La trobada d'empresaris s'ha centrat en l'oportunitat i el repte que representa per la comarca el turisme accessible i inclusiu a través d'experts en aquest tema i coneixent casos d'èxit i propostes innovadores en aquest camp. És un repte. Com a comarca, com a territori, no estem enfocats i ho hem de fer. I ho hem de fer perquè si volem generar beneficis a tota la ciutadania, a la gent de la comarca, però també a totes aquelles persones que ens visiten i als quals volem oferir una bona destinació accessible i universal, hem de fer molts deures. Bueno, doncs avui crec que és un dia històric perquè ens juntem molta gent, pública, administracions públiques, el sector privat i persones de reconegut prestigi a nivell internacional per parlar d'exemples i, per tant, per parlar de com la comarca, com La Noia, podem desenvolupar una estratègia pròpia de turisme accessible, inclusiu i universal. No? Aquest és l'objectiu que tenim avui i espero que avui sigui això, la llavor per fer-ho possible en els propers temps. El turisme ha de ser, per definició, una possibilitat a l'abast de tothom. És per això que l'accessibilitat i la inclusivitat són elements cada vegada més imprescindibles per a les destinacions turístiques, les empreses, els serveis i els establiments que en formen part. Bueno, creiem que la jornada d'avui doncs, és un bon punt de partida doncs, perquè ens diferenciem la comarca de l'Anoia dins del turisme accessible. Can Morell ha fet una feina molt important fins ara, obert camí, i hem d'aprofitar doncs, aquest referent que tenim aquí a la comarca i començar-nos a plantejar, a preparar-nos i equipar-nos per ser un turisme accessible, no? Com a destinació, ser una destinació accessible. No només amb alguns llocs accessibles, sinó doncs, com a destinació en si, de treballar per intentar doncs, diferenciar-nos del reste de destinacions sent destinació accessible. La jornada ha acabat amb una visita a les instal·lacions de Can Morell, un establiment pioner en el marc del turisme accessible. Des de fa uns anys nosaltres vam engegar el projecte de Can Morell, que era un projecte molt complicat de restauració, perquè és una casa antiga, una granja per reconstruir, i degut justament a la gran complicació de la restauració vam pensar des d'un primer moment en què havíem de ser accessibles. És un tema que si penses des del primer moment, penses moltes coses es faciliten, i la veritat és que amb els anys que portem realment un èxit que ens impressiona a nosaltres mateixos anar fins al punt de que a dia d'avui un 10% de les reserves que tenim durant l'any són de famílies amb alguna persona que necessita accessibilitat. Per altra banda, molts d'aquests visitants provenen de l'estranger. Can Morell destaca per la seva accessibilitat invisible, consistent en la manca de barreres més que en la instal·lació d'elements concrets.